per a millorar la situació dels pobles més desfavorits. Avui en dia la Fundació abarca a 3.800 pobles i anirà a més, tot depèn de les ajudes que van tenir. A la tauleta de fora teniu informació, per favor no us oblideu de agafar-la. Per això la rondalla vilarosenca Mariterra hem organitzat aquesta trobada de solidaritat per a poder participar en el projecte de recaptació destinada a la protecció i escolarització de la infància en pau. Donem la nostra mà a unes persones que estan depenent de tots nosaltres i que no podem deixar d'ajudar-les. Agrair a tots els que heu fet possible que complim en aquesta il·lusió de germanor. Corporació Municipal, aquí present, de l'Auditori, en l'equip de so i tot el suport que ens doneu. A Amparo Xavier, tècnica de cultura. A Pablo, de l'Imprenta Castell, que desinteressadament mos ha fet els cartells, entrades, propaganda, etc. Al Canal 56, en Jordi Caracuig, per organitzar la entrevista a Sergio Moratón, delegat de la Fundació Vicent Ferrer, i Pili Torné, la directora de la Rondalla Mariterra. Un agraïment molt especial a tots els que feu en la vostra actuació desinteressada este festival carregat d'esperança. Moltes gràcies a tots per vindre en el vostre art a participar en este projecte. A tots els assistents, perquè tots junts formem aquesta pinya de solidaritat, sense oblidar els que han comprat fil a cert i també entrades que s'han venut però que no han pogut assistir. També moltes gràcies per tots els que han fet donatius anònims. Volem agrair també a la Floristeria del Mercat, Prots Verds, per la decoració floral. La recaptació total se publicarà a la premsa local quan acabarem de tindre les dades de la taquilla i els ingressos directes al compte de la Fundació Vicent Ferrer. Gràcies en nom de la Fundació i de totes les persones que disfrutaran del nostre esforç, que damunt és una xalera d'esforç res, suposo que esteu d'acord. Carmen presentarà els nanos. Molt bé, el que jo presenti els nanos no té més raó que Carmen, l'altra Carmen, que està a tot arreu. I per això ara té que marxar per a vestir-se. Us comentaré una miqueta, los nanos de Vinaròs, una miqueta d'història. Van ser comprats als magatzems El Siglo, Casa Ingenio, a Barcelona, i es van estrenar l'any 1944. Representen a una família burguesa formada pel pare, la mare, el fill, la criada i dos majordoms. Les castanyoles, la dolçaina i el tambor acompanyen els nanos durant els balls. Després es van unir a l'associació la família Ulisses, la del TVO, que molts recordareu. La colla està regida per el cap de colla, que és Jordi Beltrán. I, bueno, doncs, com diu Carme, té tot l'orgull, forma part d'aquesta associació i ballarà el Ball dels Nanos amb tots ells. Amb vostès, els nanos de Vinaròs. Thank you.
actuació de Fernando Santos. És el pròxim cantant que presentem, encara que tots els coneixem, Fernando Santos, nom que porta des del 2008 com a professionalment. Nando és sevillà, de la Pobla de Casalla, encara que ja és vinarosenc des de fa molts anys. Les cançons que interpretarà estan composades per ell. La primera és Canción de la Mar, dedicada al seu xiquet, Nandito, i la segona, Superheroína, dedicada a la seva filla Andrea. Avui, Andrea cantarà en duo amb son pare. Han fet un duo que es denomina Nandrea. És el nom del duo. Per pare i filla, a l'acabar, li donarem una floreta. Buenas tardes, noche. Doy un mini saludo, que vamos a decir un poquito. Nada, mi nombre es Nando, ella es Andrea y somos... Andrea, y vamos a cantar un par de canciones como nos han presentado. Vale, nada, daros las gracias por estar aquí colaborando con esta buena causa y empezamos. Cuando te vi nacer, crecí a ver.
pasado. El tiempo quise tener para disfrutar de tu niñez. Te ha convertido en una mujercita. Vas aprendiendo a caminar, a distinguir el bien del mal. Eres mi princesita, mi superheroína, mi dulce despertar, la alegría de mi vida. Va venciendo tu miedo, poco a poco, sin prisa. La sombra en caminar, y en tu cara la sonrisa se vuelve a dibujar. La niña de mis ojos, mi alegría de vivir.